la Nostra Senyora de Kazan és la verge més venerada a Rússia. La catedral va començar a construir-se l'any 1801 i va acabar-se el 1811, imitant la Basílica de Sant Pere de Roma. En Napoleó va envair Rússia el 1812 i va ser derrotat. Els russos varen veure la catedral de Kazan com un memorial a la victòria. Després de la Revolució de 1917 va ser clausurada i va ser reoberta el 1932 com un museu de la història de la religió i l'ateisme. El 1996 va ser retornada a l'Església Ortodoxa Russa.